Bon dia i bona hora, soc en José Carlos Núñez, psicòleg i orientador educatiu a Barcelona. Moltes persones utilitzen l'etiquetatge del TDAH quan es troben amb nois o noies molt inquiets o inquietes que no presten atenció, però això no és el TDAH. Això és un error fatal. Primer de tot, quan un adult es troba amb un noi amb dificultats d'atenció, molt inquiet, amb problemes de conducta, no es fa cap diagnòstic. El que s'ha de fer és una recollida estructurada d'informació. Abans de continuar, cal remarcar la importància de la formació especialitzada del professional per fer una valoració global i tenir en compte els factors que emmarquen la situació. L'atenció, si un alumne comença a fer tasques i no les acaba, si es perd amb facilitat. L'activitat, si l'alumne necessita moure's constantment, és a dir, si inclòs en una situació que té que estar quiet, ell continua movent-se. La impulsivitat, si el noi o la noia actua o respon sense pensar, si es frustra amb facilitat. Ara et donaré 10 possibles conductes per identificar el dèficit d'atenció. 1. No pot mantenir l'atenció durant molt de temps en les tasques. 2. Es distreu fàcilment, a nivell intern i a nivell extern, és a dir, amb pensaments o amb sorolls. 3. Fa preguntes sobre temes que ja s'havien parlat abans. 4. Canvia de tema d'una conversació. 5. Li costa seguir o llegir instruccions. 6. Arriba tard o no és conscient del temps. 7. Ajorna les tasques fins al final. Necessita de deadlines, límits de temps. 8. No li agrada llegir a causa de l'esforç mental. 9. Evita les tasques monòtones. 10. Perd objectes o oblida cites. I ara et donaré 10 possibles conductes per identificar la hiperactivitat o la impulsivitat. 1. No pot estar-se quiet. Mou les cames, juga amb el bolígraf, pot dominar-los, però li causa tensió. 2. Prefereix deambular que estar assegut. 3. Té la sensació que ha de mantenir-se ocupat constantment, té molta energia. 4. Li costa relaxar-se. 5. Parla durant activitats que exigeixen silenci. Li costa deixar de parlar o donar la seva opinió. 6. Fa soroll en tot tipus de situacions. No pot parlar baix. 7. Interromp sense que ningú ho demani. 8. Acaba les frases dels altres. Dona una resposta abans de que la gent acabi de parlar. 9. Inicia o deixa relacions, treball, per impaciència. I 10. Li costa esperar el seu torn. És un gran error pensar que això és automàticament un TDAH, perquè aquestes conductes poden reflexar altres situacions, com per exemple, ansietat, situacions familiars complexes, unes dificultats emocionals, unes altes capacitats mal diagnosticades. Per això, una bona valoració ha de contenir una entrevista clínica i dintre d'aquesta entrevista hi ha que reflexar una sèrie de preguntes, com per exemple, quant de temps pots sostenir l'atenció? Què passa exactament quan no realitza una tasca? Què és el que pensa i per què? Hem d'indagar sobre el context familiar i el context emocional. I també hem de conèixer la història evolutiva, si aquestes conductes han sorgit espontàniament o ja porten molt de temps, hi ha persistència amb aquestes conductes. També és important saber si aquestes conductes es produeixen dintre del context escolar únicament, perquè si és així, pot ser que sigui una alerta de la metodologia que emprèn l'escola. Llavors cauria el pes en el context. És a dir, si la metodologia és molt passiva, pot induir a l'alumne avorriment. Si en les sessions les consignes no són clares, pot fer que l'alumne no sàpiga per on anar. En síntesi, darrere d'un nen que no atén o que es mou molt,
no hi ha un diagnòstic, hi ha una història que comprendre. I si es comprèn bé, s'avança. Moltes gràcies per ser aquí i fins demà.